per un nen que jugava a futbol entre els bancs de la Rambla i a fet i amagar entre les pedres de l'amfiteatre, ser alcalde de Tarragona era inimaginable. M'estimo Tarragona i la seva gent. Ser útil en moments tan difícils com hem viscut i marcar el rumb de la ciutat és una responsabilitat exigent i meravellosa. Vull el millor futur pels meus veïns. Fer de Tarragona una ciutat més activa i atractiva, oberta a tothom, m'impulsa a dedicar-hi cada minut de la meva vida. Crec en les persones amb valors, amb les que generosament fan Tarragona gran, a través de les entitats socials, esportives o culturals. Detesto, en canvi, les persones que es pensen que Tarragona és seva i només la busquen pel benefici propi. Tarragona és de totes i tots. M'agrada posar-me al davant, donar la cara, però fer-ho acompanyat d'un bon equip. Soc un optimista incorregible perquè estic convençut que hi ha més gent bona que dolenta i perquè no hi ha major llibertat que viure sense por. Ben entens molt bons, i els viurem plegats. Així és la Tarragona que vull construir amb tu, pels nostres fills i nets, oberta, desacomplexada i orgullosa. La ciutat amb millor qualitat de vida de la Mediterrània, la millor ciutat del món.